Nietats, benvinguts una altra vegada a una nova review d'un nou llibre, anomenat Els papers xinesos. És de les edicions del Bullet, edició 39. Comproveu que siga la mateixa edició i la mateixa edició. Una vegada dit això, comencem. Els papers xinesos. Faula de sop. És un prat. Hi havia un bou pasturant tranquil·lament. Per allà hi havia passat una granota amb la seva família. La granota va veure el bou i va pensar que potser podria arribar a ser tan gran com ell. Si s'omplia l'aire, la seva qual pell. Llavors la granota va començar a inflar-se fins a passar el bou. Una estona després, la granota estava força inflada i va preguntar als seus fills si era tan gran com el bou. Les petites granotes li van dir que no. Llavors la granota va tornar a inflar-se més i més i més. Una bona estona després, els va tornar a preguntar pensant que seria tan gran com un bou. Però els fills li van tornar a dir que no. La granota capficada en voler tan gran com el bou, va fer un últim intent. Es va inflar i inflar i inflar. Tant es va inflar que finalment es va acabar fet un pet com una gala. El missatge d'aquesta faula és: no se pretende ser el que no s'és. Però hi havia un problema, i és que la granota va trobar uns papers els quan deien un xin-ham-zi, en xin-ham, un xin-ham-zi, in-zi-hi. La granota va agafar el corrent i l'arribava per del vent. Un nord-coreà li va dir: això és una merda, no pergues el temps. La comissió del món és agafar el bou i matar-ho, com deu ser. Però la granota es va negar i va traduir el meu Word Reference, i amb un poc d'esforç el va aconseguir. El paper deia: hola, si has pogut llegir això, que sàpigues que estàs en un grau perill. La granota es va assustar y va anar corriendo por el campo como un gat mullat sobre l'herba respringosa. De repente, entonces, apareció un grito endemoniado llamado Tony Baker, quien le llevó al infierno y se lo comió. El toro, mientras pastaba, se dio cuenta de que la granota no eixia del forat que havia fet el dimoni, però ell no li va importància, com deu ser, ja que a ell no li caia bé la granota, ja que era molt fastigós i xafarder. Aleshores es va fer un batut amb el menjacafúrmics, amb unes quantes ortigues i 3 o 4 brocolis ben fresquets, collits a la nit de Pasqua de 1923, fa 400 segles. Ja fins així la història sobre els papers xinesos. Si us ha agradat, no oblidis posar-li una maneta dalt. Moltes gràcies.